Què tal? Bon dia. Esta matinada, esta nit, hem agraït que el vent hagi encalmat. Això ha provocat un descens de les temperatures, però encara està bufant amb força, especialment al nord de Castelló, al nord de la comunitat, on a Emet avui encara ha mantingut l'alerta groga per ratxes de vent que poden superar els 80 km per hora a tot l'interior de Castelló i a la costa nord. A la resta, el vent va fluixant. No obstant, al llarg de la nit i matinada encara hem tingut ratxes prou fortes. Han arribat a 85 km per hora a Fredes, a les vores 50 a Vilafranca, 59 a Montanejos, en punts de l'interior de València, ratxes de vent entre 37 i 47 km per hora, més fluix ha quedat al Racó d'Ademuz amb 27 km per hora, i en punts de la costa, 51 km per hora a Vinaròs, també a Xàbia, però ja ha sigut ratxes molt puntuals, no han tingut la continuïtat que ahir, i en aquests moments el vent està pràcticament encalmat al centre i al sud de la comunitat. Amb pocs núvols, avui el sol condirà una miqueta més que ahir. Les temperatures mínimes han baixat, però les màximes quedaran una miqueta més altes. Apenes tenim núvols a les zones de més al nord de Castelló, al nord de València, en la comarca d'Esports. A Morella ens han comentat que al llarg de la nit i matinada han arribat a caure algunes gotetes. Continuem tenint molt bona visibilitat i això és més de ponent, que deixen la humitat prou baixa. Les temperatures mínimes han baixat de nou un parell de graus respecte a la nit anterior. Les temperatures més baixes, aquests 2 graus que hem tingut a Ademuz, és 4 de Vistabella o també de Fredes, 5 ha tingut a Vilafranca, 7 a Morella, 6 al Toro. En punts de l'interior de València i d'Alacant, temperatures al voltant de 6, 7, 8 o 9 graus. I ja, conforme anem cap al litoral, també temperatures més baixes que les d'ahir. Destacar a les comarques més centrals, eixos 10 graus de Xelva o també de Bunyol, 10 graus han tingut a Gérica, 11 a l'Alcora, 12 a Xaneta del Maestrat. I en punts de la costa, de la meitat nord de la comunitat, les temperatures han quedat entre els 13 i els 14 graus, i en punts de la meitat sud, encara les temperatures han sigut relativament suaus entre els 15 i els 16 graus. Demà, una situació meteorològica d'horatge variable, insegur. Tenim el pas d'un front de núvols que a partir de mig matí o a migdia podria deixar algun ruixat de caràcter dèbil a les zones més interiors. Si el cel queda ennuvolat durant la nit i matinada, les temperatures pujaran lleugerament les mínimes i les màximes no patiran canvis significatius. De vesprada, eixa franja de núvols avançarà cap a les comarques més centrals, cap a punts del centre i sud de la comunitat, deixant ruixats molt puntuals de distribució molt irregular i coses molt esporàdiques. De cara a demà, les temperatures no patiran massa canvis, les mínimes en punts de l'interior, les més baixes al voltant dels 3, 4 o 5 graus, i en punts de la costa temperatures fins i tot per davall dels 15 graus. En algun observatori quedaran tocant eixos 15 graus, a la resta entre 11, 12, 13 o 14. I en punts de la costa, demà encara es deixarà sentir eixe vent de ponent, i en punts de litoral del d'Alacant podrem tocar els 23, 24 graus, i a les comarques de l'interior temperatures entre els 12 i els 14 graus, ahir on menys pugen les temperatures. I la recta final de la setmana, el vent continua com a protagonista. Divendres es reforça i fa baixar de forma notable de nou les temperatures. Un vent que bufarà de nou molt fort en punts del nord de l'interior, la mar prou alterada fora de la protecció de la costa i apenes alguns intervals de núvols, sempre, com estos últims dies, més probables en punts de l'interior on poden deixar algun ruixat de caràcter dèbil. Dissabte encamarà un poc el vent, no deixarà de bufar, girarà de nou a ponent i això farà pujar lleugerament les temperatures. I atenció, perquè diumenge ens espera de nou un dia molt fred. Vents de mestral, vents que bufaran molt forts al nord de la comunitat valenciana, portaran un notable descens de les temperatures que podria fins i tot portar la neu a les zones de muntanya de Castelló o del nord de València. La resta, ambient fred, però sense precipitacions.